En la Diada de Sant Jordi repassem com estan vivint les llibreries i les editorials, un dels dies més importants per al sector. Parlem amb elles sobre les iniciatives que s'han posat en marxa per aquesta jornada. El sector de les floristeries també s'ha hagut de reinventar per evitar més pèrdues a causa del confinament. En uns minuts repassem com s'han adaptat a un dels Sant Jordis més estranys viscuts fins al moment. També ens fixarem en la situació dels treballadors fixos discontinus que es troben exclosos dels possibles ERTO de les companyies. En parlem de tot plegat amb un especialista en dret de la Seguretat Social. I en esports ens farem ressò de la fi dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya, un fet que afecta de ple a l'Olimpíada Escolar de Reus. Es tracta d'una cita que no queda suspesa, sinó ajornada fins a nou avís. Benvinguts al Notícies. Abans de parlar de llibres i roses, tal com marca un dia tan destacat com el de Sant Jordi, fem una ullada a l'apartat sanitari davant la pandèmia del coronavirus. En les darreres hores, el Departament de Salut ha confirmat 14 nous casos de coronavirus, que eleva la xifra total de malalts als 1.736. Pel que fa a les víctimes mortals, segons dades oficials, a la demarcació de Tarragona se n'han registrat una de nova, que se suma a les 322 persones que han perdut la vida des de l'inici de l'emergència sanitària. Pel que fa a casos sospitosos, n'hi hauria més 219 més, d'un total de 6.040. L'apunt positiu continuen sent les altes hospitalàries, que segueixen pujant. En les últimes hores, 13 persones han obtingut l'alta, 551 en total. I avui, 23 d'abril, se celebra la Diada de Sant Jordi, patró de Catalunya, una data marcada en vermell al calendari que enguany ha quedat entristida a causa del confinament. Tradicionalment, la plaça del Mercadal bullia des de primera hora del matí. Aquesta, però, és la imatge que ofereix ara mateix el cor de la ciutat de Reus. Ni paradetes, ni llibres, ni roses. Una diada confinada en què, això sí, no hi falta imaginació per intentar fer d'aquesta dia el més feliç possible. Tot i que a la plaça del Mercadal no s'hi han pogut veure ni roses ni llibres, la llegenda del cavaller i la princesa ha estat molt present als balcons. Aquesta ha estat una iniciativa de Casa Navàs, qui ha invitat els reusencs i reusenques a tematitzar façanes i terrasses mitjançant la campanya Tots fem Sant Jordi. La joia modernista de la ciutat també s'ha omplert de roses per celebrar la Diada del Patró Català. Ambient de gelat en aquesta Diada de Sant Jordi 2020. A la plaça del Mercadal, ni paradetes, ni llibres, ni roses, ni gent ocupant el cor de la ciutat. Tot és ben diferent, però, si aixequem una mica el cap. La Casa Navàs s'ha vestit de gala per celebrar la Diada del Patró Català, adornant la façana principal amb centenars de roses, com ja ho va fer l'any passat. Una iniciativa que ha perdurat encara que aquesta es trobi en plena restauració del frontispici. La joia modernista de la ciutat, però, no ha estat l'únic edifici que ha engalanat les seves façanes i balcons. A la plaça del Mercadal, molts reusencs i reusenques han decidit tematitzar finestres i balconades en aquest 23 d'abril. Una iniciativa que ha impulsat la mateixa Casa Navàs amb la campanya Tots fem Sant Jordi. La proposta anima els ciutadans a utilitzar materials reciclats com pintures, plastilina, papers o colors per guarnir les cases amb motiu de la festivitat i a etiquetar la iniciativa a les xarxes socials. A més, la casa ofereix descomptes exclusius, xecs regals d'entrades per a futures visites guiades i estrena un nou apartat al seu web que proposa activitats en família com tallers, treballs manuals, dibuixos modernistes per pintar o creacions de mosaics, entre d'altres. La pandèmia també ha deixat fora de joc els llibreters, una altra de les essències de la Diada de Sant Jordi. Tot i el confinament, molts han optat per treballar en plataformes que permetin fer comandes de llibres als establiments locals. Tot i això, en la majoria de casos, els reusencs s'hauran d'esperar a que passi l'emergència sanitària per rebre el seu llibre. Els llibreters reusencs expliquen que des de la posada en marxa de l'estat d'alarma ja es temien que Sant Jordi es pogués cancel·lar. Més enllà dels ingressos que no poden fer per aquesta data assenyalada, els llibreters coincideixen a defensar l'impacte que això té pels autors i la literatura. Tot i això, bona part de les llibreries han optat per buscar altres maneres de mantenir el llibre viu. Així, han apostat per plataformes que permeten fer comandes de llibres, però que aposten per repartir els llibres una vegada s'aixequi el confinament. Nosaltres hem continuat amb la cosa aquesta de no participar, que hi haguessin transportistes pel carrer, però el que sí que hem habilitat, hem apoyat molt fort la campanya de llibreries obertes, que és això, que la gent compra el llibre ara i el vindran a recollir després. La plataforma Libelista també
que és una plataforma a la qual nosaltres ja pertanyíem, també ha agafat aquesta idea de compreu ara i o aneu a buscar a la llibreria després o us el repartirem a casa després. I després doncs, nosaltres també hem rebut comandes doncs, directes, no? En el seu cas, els títols que han tingut més demanda són El canto jo i La muntanya balla d'Irene Solà, en clau infantil, Que no t'expliquin contes de Natza Ferrer, i de l'àmbit local, Els aplecs de la paret delgada, editat per Carrutxa. D'altra banda, des de la llibreria Galatea, destaquen iniciatives com la de santjordiacasa.com. Tot i això, deixa molt clar la desfeta que representa per al sector aquest Sant Jordi confinat. Què passa si un any no es fa? Doncs pues mira, no passa res. Vull dir, continuarem i és la nostra feina i endavant. Però jo crec que és molt bo perquè és una de les potes principals, juntament amb Nadal, per la pervivència d'un llibre que està, un sector editorial que està assetjat des de fa temps, amb un escenari del món del llibre que està molt complicat. Però sí que és una situació que està patint molt el sector editorial, el sector llibreter, i esperem que això canviï, perquè és important per la cultura del nostre país. Bona part dels llibreters destaquen la necessitat de celebrar la Diada de Sant Jordi o una festa del llibre, el principal aparador dels autors en català. Les editorials també han estat una de les grans perjudicades d'aquest Sant Jordi. Per a elles, l'abril és el millor mes de l'any, on la facturació és més alta i el dia del llibre, el gran aparador. Per aquest motiu, són moltes les obres que es donen a conèixer en aquest període de l'any. No obstant això, enguany i com a conseqüència de la crisi del coronavirus, són molts els projectes que s'han quedat en stand-by. I a més al mig de la campanya, perquè tant, a hores d'ara tenim tota una sèrie de tipologies de títols afectats, no? Per un cantó hi ha títols que havíem ja de la campanya doncs, posat al mercat gener i febrer, que han tingut una setmana està recorregut. Altres que tot just els havíem posat el mateix dilluns que de la setmana doncs, que va començar el confinament i que, per tant, han tingut 3, 4, 5 dies al mercat. I altres que estaven a punt d'entrar en els serveis de novetats de que encara ens quedaven 2 de març, no? Del conjunt de llibres previstos per aquesta primavera, els grans damnificats són aquells que es van donar a conèixer just abans que esclatés la crisi. Es va agafar tot just preparant la campanya de Sant Jordi, quan ja estaven tots els motors en marxa, els llibres a punt de sortir cap a les distribuïdores, i per tant ens va agafar a la pitjor època de l'any. Això hagués passat el mes de juny i pràcticament es hagués pogut subsanar perquè els llibres no tenen caducitat. Les editorials també fiquen sobre la taula la importància de celebrar Sant Jordi. I veure doncs, que en el moment final del procés, que precisament és la part més agraïda del procés, que és quan arriba la llibreria, és quan fas la presentació, quan pots comentar amb la gent doncs, el llibre i tal, doncs aquesta part més bonica de tot el procés, doncs, que quedi estroncada per un bitxet, doncs, escolta, és realment... A mi em sap molt de greu per als autors que s'han trobat amb això. Crec que Sant Jordi, el que obria la finestra eren els autors de casa nostra. Crec que és important que els autors locals tinguin uns aparadors i crec que Sant Jordi era un d'aquests aparadors. En qualsevol cas, les editorials coincideixen en que sigui com sigui, la festa del llibre s'ha de celebrar. De moment, la data prevista es manté per al 23 de juliol. No obstant això, les editorials confien poder tornar a la feina a mitjans de maig i oferir grans novetats literàries una vegada passi el malson. Els floristes també s'han hagut d'adaptar a aquest Sant Jordi confinat. Molts d'ells han engegat una campanya de repartiment de roses a domicili amb l'objectiu de mantenir viva la tradició catalana. Els floristes admeten que el volum de vendes ha disminuït a gran escala, tot i que la tendència d'enguany són els rams de roses. La plaça del Mercadal no s'omplirà aquest Sant Jordi de paradetes de roses. Malgrat aquesta situació, els floristes no han volgut perdre's l'ocasió i des de fa uns dies ja estan repartint roses a domicili amb l'objectiu d'apropar Sant Jordi a totes les cases. En aquest sentit, els floristes s'han hagut d'adaptar a aquest nou escenari, tot i que admeten que el volum de vendes ha caigut notablement. Nosaltres el que tenim ara mateix és via Instagram, funciona molt, llavors també tenim via per mail, i per la web. Llavors, com que ja tenim molt client, a través de telèfon ens poden contactar. Nosaltres repartim a domicili directament, l'entreguen, no hi ha cap problema, amb totes les garanties, en fi, tot el que es demana de sanitat i totes les administracions. La rosa vermella és la protagonista de la jornada.
A diferència d'altres anys on els colors vius, com el groc, el rosa o el blau, també eren molt demanats, enguany la venda d'aquest tipus de roses ha estat molt minoritària. Això sí, els rams i conjunts han triomfat en aquest Sant Jordi. Que clar, amb aquestes circumstàncies, a vegades amb més d'una rosa, el que intenta fer doncs, és una composició de roses. Nosaltres, el que et comentava, podem fer, estem treballant sobretot amb rams de 3, de 6, de 12 roses, amb centrets, llavors, per exemple, no sé si ho veieu bé, hi ha aquests detalls, que són 3-4 roses amb el gerro inclòs. D'aquesta manera, i adoptant totes les mesures de seguretat necessàries, els floristes s'han hagut de reinventar aquest 23 d'abril, perquè tothom que ho desitgi pugui demostrar el seu amor i afecte a les seves persones estimades. I no deixem de parlar de roses, en aquest cas a Cambrils. I ens fixem en la iniciativa del Garden Court, que ha volgut agrair a les metgesses del CAP de Cambrils la professionalitat, el gran esforç i la plena dedicació en aquests moments tan complicats, en plena epidèmia del coronavirus, fent entrega d'unes roses de Sant Jordi. Això sí, respectant les mesures de seguretat establertes. I el que fem a continuació és anar-nos-en fins a la plaça del Mercadal, més concretament fins a la Casa de la Vila. Allí s'hi troba l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, a qui saludem en directe. Bona tarda, alcalde, i bon Sant Jordi, tot i que confinat. Doncs molt bona tarda i molt bon Sant Jordi a tothom. Felicitats a tots, Jordi i Jordines, perquè avui és un dia especial i, per tant, doncs, celebrem-ho. Des del consistori han ideat un programa especial per aquest dia marcat al calendari català. Malgrat que probablement sigui el Sant Jordi més estrany de la nostra vida, en què no podrem remenar doncs, tampoc ni llibres a les paradetes ni roses, des de Reus Cultura es busca omplir les hores amb nombroses xerrades. Un programa que ja porta dies funcionant. Quina és la rebuda que han tingut fins al moment? Doncs bé, positiu. Crec que s'està fent una bona feina des de Cultura per tal d'aquest Sant Jordi a casa i aquest dia de Sant Jordi sigui, doncs, ho hem portat de la millor manera, que, com diu vostè, és un dia històric en el sentit de la paraula, que no l'hem viscut mai, per tant, doncs, hem de mirar des de les xarxes, en definitiva des de les activitats diferents que s'organitzen a nivell de xarxa i a nivell de cultura, doncs tinguem un Sant Jordi que el puguem també, d'una manera especial, disfrutar-lo. Per tractar d'evitar que la tradició de la rosa i el llibre es pugui perdre en un dia com avui, s'han ideat diverses iniciatives que conserven aquest esperit, ja sigui de forma presencial o bé virtual. Com valora aquests projectes? Doncs molt en positiu, repeteixo, perquè hi ha hagut iniciatives, com per exemple, de part del Departament de Cultura, amb el regidor de Casens, que hem mirat com a ajuntament de transmetre a la ciutadania que avui és el dia de Sant Jordi, que per tant no hi ha cap més, i que després parlarem de si el juliol o quan se pugui fer doncs, aquesta diada més de llibres, de llibreries, etc., de flors, però avui doncs, ho hem de fer d'aquesta manera. Agrair també a algunes iniciatives que hi ha hagut, com les Misericòrdies de Reus, que ha ornat el santuari amb roses i també amb roses solidàries, amb una aportació de 5 euros per tal que es pogués també portar la Mare de Déu roses en un dia significatiu o molt significatiu com el d'avui. I bé, avui un dia, com deia vostè, entre estrany i també de celebració. Jo ara mateix m'he retornat una miqueta perquè també cada dia hi ha actuació a la plaça del Mercadal de música i avui també doncs, a la Ona, que és una de les nenes que cada dia doncs, toca música a la Mercadal. Avui es veia doncs, aquest concert d'aquesta nena en una plaça buida, no? Una plaça realment sense ningú. I això del dia Sant Jordi és evident que ens xoca, ens frapa i a la vegada també ens colpeix en la seva mesura. Una plaça que està buida a dia d'avui, el dia de Sant Jordi, com no l'havíem vist mai, però que s'espera que el dia 23 de juliol estigui totalment plena. Donaran suport amb aquesta iniciativa? És evident que si ens ho permet la situació i les circumstàncies en què estem d'emergència, doncs s'ha de realitzar d'una manera o altra una presència dels llibreters, en definitiva llibreries, vendre llibres, roses, què més voldríem, què més ens agradaria a tots plegats que tenia una diada de Sant Jordi com sempre hem viscut. Però ara haurem d'estar atents i amatents a quines són les instruccions
que per una banda es donen i per l'altra que a rebre es puguin realitzar, perquè primer és la salut de les persones i per tant això haurem d'anar mirant a mesura que ens anem acostant al juliol. Però evidentment que sí, això i moltes altres activitats i festivitats, com la de Sant Pere mateix, també l'haurem de posar doncs, en anàlisi per tal de veure com ho podem fer de la millor manera. Això és així, no podem fer més. D'altra banda, el consistori reusenc ha posat en marxa una sèrie de mesures econòmiques pensades en el petit comerç per mirar de reduir les conseqüències negatives d'aquest confinament. Avui és un dia dur per llibreries i floristeries, sense anar més lluny. Tenen previst augmentar les polítiques socials i econòmiques davant la pròrroga de l'estat d'alarma per part del govern espanyol? Bueno, són moments durs per tothom, difícils per tothom, per les famílies que estan a casa. Per tant, avui també voldria transmetre aquesta missatge de que tinguin tranquil·litat, que tinguin confiança, que tothom estigui a casa i que un dia Sant Jordi com el d'avui esperem no viure mai més, però sí que doncs, també pateixen els que són els principals protagonistes d'un dia com el d'avui, que són els venedors de roses, també els, evidentment els venedors de llibres, les llibreries, i per tant això haurem d'esperar a veure si podem fer alguna activitat més. Però en qualsevol cas, tant els llibreters com les floristeries, com tot el comerç està patint en aquest moment i per això l'Ajuntament estem intentant posar mesures que hem posat, com per exemple d'algunes taxes que no les cobrarem, però també haurem de veure, i també la pròrroga dels impostos, i haurem de veure aquestes taules econòmiques que ara s'estan organitzant a nivell d'Ajuntament i a nivell també de les entitats econòmiques i empresarials de la ciutat, a nivell del Botiguers, del TOM, de l'eix comercial, en definitiva, aquests debats que hi ha a veure com podem afrontar la nova etapa que ens vindrà ara a partir del mes que ve. I, per tant, veurem com ho podem afrontar de la millor manera. Encara queden uns dies per veure com quedarà el món que ens envolta després del coronavirus, però com a escala local, com creu que pot afectar el petit comerç, però especialment els hàbits de compra dels consumidors? Bé, és evident que no ho sabem, que això és una situació nova que no hem viscut mai, però sí que jo els vull donar un missatge d'esperança, de tranquil·litat i també de confiança, perquè en els properes més que bé, jo crec que podem ja començar a viure aquest desconfinament de què s'està parlant. Nosaltres estem posant com a Ajuntament tot el nostre abast. El Comitè d'Emergències doncs, està també treballant en la línia d'aquesta tornada a la normalitat i això voldrà dir doncs, fer-ho a poc a poc per tal que no tinguem brots inesperats o que no són evidentment desitjats a la ciutadania. En aquest moment a Reus tenim una situació, de fet, des del primer dia, molt continguda, s'han fet les coses bé, s'han fet les coses molt analitzades, molt mirades, molt parlades, i això ens ha anat bé fins ara. Per tant, no voldríem tampoc que ara es malbaratés la feina feta fins a aquests moments. Per això, un missatge de tranquil·litat a la ciutadania, de dir-los que a Reus estem en una situació de contenció, de fet, tot el que és la zona del Camp de Tarragona, i perquè això ens ha permès també visualitzar què s'ha fet abans amb altres zones que han tingut menys sort que nosaltres i, per tant, poder actuar amb mesures de prevenció. Això, bé, doncs, bueno, el proper mes ho veurem. Estem treballant en aquest moment ja per aquesta tornada i aquesta tornada, doncs, encara que tinguem la crisi sanitària en aquest moment, nosaltres ja estem treballant amb la crisi social i amb la crisi econòmica. Per tant, mesures que a poc anem explicant, anem veient, i en aquest moment estem treballant amb els equips que tenim, que els diners vull agrair la seva dedicació. Per tant, missatge de tranquil·litat, missatge de confiança i d'esperança. I ja per acabar, alcalde, t'he triat el llibre de Sant Jordi? Bé, el llibre de Sant Jordi crec que en aquest moment, en aquests dies, s'està fent diferents trobades d'autors locals, també virtuals, i el llibre serà un llibre d'autor local i, per tant, doncs, quan puguem, a la millor manera possible, el podrem triar, adquirir, veure i, com sempre,
els nostres autors locals en són molts, en aquestes trobades que fem presencials, com estàvem acostumats a fer aquí a l'Ajuntament, enguany l'hem fet així, amb xarxa, doncs el que els he pogut dir és que segur que serà un autor local. Esperem que sí. Moltíssimes gràcies, Carles, alcalde Carles Pellicer, pel seu temps. Cuidi's i que tingui un feliç Sant Jordi. Doncs moltes gràcies a tothom. Cuidi'ns-se, quedi'ns a casa. Avui és un Sant Jordi especial, però un Sant Jordi en el que també podria lliurar aquesta rosa a tota la ciutadania de Reus, per tal que sigui una rosa d'esperança. La rosa de la Mare de Déu Misericòrdia també, la rosa que ens fa tenir com a escut de la ciutat, i per tant aquesta rosa és per tots vosaltres. Tingueu salut, tingueu confiança, tingueu esperança. Moltíssimes gràcies, bona diada. Merci, igualment. Segons les últimes dades facilitades pel Departament de Treball, ja són més de 9.000 els ERTOs registrats a la demarcació de Tarragona i més de 50.000 els treballadors afectats. Un volum d'expedients en què no s'inclouen molts dels treballadors fixos discontinus. Una problemàtica que l'analitzem amb l'especialista en dret de la Seguretat Social, Elena Martínez. A partir de Setmana Santa i fins a mitjans d'octubre, el nombre d'afiliats a la Seguretat Social augmenta la demarcació, un fet que s'explica perquè ens trobem en un territori turístic que genera gran part de la seva riquesa durant els mesos d'estiu. Per aquest motiu, són milers els treballadors fixos discontinus que trobem al Camp de Tarragona. Amb l'arribada del coronavirus i l'aturada del país, però, moltes de les empreses dedicades a aquest sector no han pogut obrir les seves portes. El problema ve quan moltes d'aquestes empreses no inclouen aquests treballadors dins l'ERTO. A Tarragona hi ha moltíssima gent, parlem de milers de persones que treballen a temporades, ja sigui a hotels, a tendes de souvenirs, per exemple, restaurants, bars. Aquesta gent ara mateix s'ha vist que no se la inclou a l'ERTO, perquè diu l'empresa que no han arribat a treballar. Tu quan ets fixa discontinu, existeix un criteri bàsic, que és el de crida per treballar. Si aquesta crida no es fa, s'entén que hi ha un acomiadament, perquè no estàs treballant. Aleshores, què passa? Que tenim milers de famílies que depenen exclusivament de rendes, com serien aquestes, no? El treball, i no tenen res. Un dels criteris bàsics d'aquest tipus de contracte és la crida al treballador. No obstant això, són molts els fixos discontinus que denuncien que l'empresa encara no s'ha posat en contacte amb ells. Un fet que a la pràctica es tradueix en un acomiadament improcedent. Si l'empresa no et dona cap comunicació ni et diu si compta amb tu o no, estem davant d'un acomiadament tàcit, d'acord? Aleshores, seria un acomiadament improcedent, perquè l'empresa, per llei, està obligada a la crida dels seus treballadors en ordre en què estableixi el conveni col·lectiu. El criteri bo i correcte a fer seria fer la crida i, al moment en què es fa la crida del treballador, donar-lo d'alta i incorporar-lo a l'ERTO, que és el que no s'està fent. Per la seva banda, el Consell de Ministres ha reforçat la protecció a aquests treballadors fixos discontinus i assegura que es podran incorporar a l'ERTO o rebre una prestació de 90 dies encara que hagin esgotat l'atur o no hagin cotitzat. I l'Ajuntament de Reus ha decidit aixecar la suspensió de les obres públiques municipals que es troben parades des de l'inici de l'estat d'alarma. Les obres es reactivaran a partir del proper dilluns 27 d'abril, dues setmanes més tard que la resta del territori espanyol. Amb l'objectiu de recuperar parcialment l'activitat econòmica de la ciutat, Reus reiniciarà les obres de recuperació i millora del passeig de la Boca de la Mina i la construcció del centre social El Roser, entre d'altres. El Consell Català de l'Esport i la Unió de Consells Esportius de Catalunya donen per finalitzades les competicions dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya d'aquest curs. Tot i així, altres activitats esportives es podran reprendre un cop passi el confinament, ja que els Consells Esportius Comarcals poden decidir sobre elles. És el cas de l'Olimpiada Escolar de Reus 2020, que no queda suspesa, sinó ajornada fins a nou avís. Els Jocs Esportius Escolars de Catalunya, les seves fases locals, comarcals i supracomarcals, queden suspesos definitivament a causa de la Covid-19 per decisió del Consell Català de l'Esport i la Unió de Consells Esportius de Catalunya, un programa impulsat per la Generalitat que promou la pràctica esportiva a tota la població en edat escolar i que forma part del Pla Estratègic d'Esport Escolar de Catalunya, que té com a objectiu potenciar l'estil de vida saludable i els valors humans de convivència i cohesió entre infants i adolescents. En el programa d'enguany
hi participaven més de 160.000 escolars. És per aquest motiu que els dos organismes ja treballen per reprendre la iniciativa el curs vinent. Cal remarcar que els Jocs Esportius Escolars de Catalunya queden suspesos, però no ho fan activitats d'altres programes del Consell Català de l'Esport, ja que es dona la possibilitat a cada consell esportiu que, en funció de les fases de desconfinament progressiu, es puguin reprendre les propostes. L'Olimpíada Escolar de Reus forma part d'aquesta excepció i la voluntat de l'Ajuntament de Reus, Reus Esport i Lleure i el Consell Esportiu del Baix Camp és recuperar l'acte quan el govern ho permeti. I des de Canal Reus no volem oblidar les tradicions en un dia tan nostrat i per aquest motiu l'equip humà de la televisió també ens hem sumat a la felicitació de Sant Jordi. Els emplacem a veure i seguir el programa especial de Sant Jordi del Bacumbà d'aquesta tarda, que podran veure a 16:45 i a 22:45 del vespre. Gràcies per la confiança i que acabin de tenir una feliç diada. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres tindrem un cel força més assolellat i sense la possibilitat de ruixats. Les temperatures tendiran a mantenir-se en valors ben suaus i estables per l'època. El vent bufarà feble, de component sud amb cops entre 10 i 20 km/h.